I mentrestant, anem al capítol de felicitacions, que ja el tenim així preparat. Felicitem els amics de Revista de Sofia que estan celebrant el seu sant aniversari o qualsevol altre menester. Com per exemple, Esther Greus, li manem un gran bes des d'ací. Maria La Huerta, la nostra excompanyera. Nacho Mañó, que tenim que dir. Avui tenim un programa carregat de felicitacions a il·lustres, com també és el cas de Jesús González, presentador de Play Running València. Carlos de las Heras, excompany també nostre, com Nacho Cotino. Susana Campos, Ana Judit, Javier Cano, María Antón, Félix Crespo y Vanessa Lerma, que per cert, Félix Crespo y Vanessa Lerma acaben de ser pares d'un xiquet preciós y hem de dir que tant el xiquet com la mare estan estupendos, fenomenals. Se farem també un gran bes des d'ací. I com no felicitar també a la nostra companyera Anna Laoz, que està complint anys, que ja l'han tingut vostès en el programa d'avui, la van a tornar a tindre en un momentet. Així que Anna, des d'ací demanem un gran bes i ara te'l donarem en persona. Si vostè està celebrant el seu sant aniversari o qualsevol altra cosa, dones per felicitar també de part de l'equip de Revista de Sociedad. I ja ha acabat el capítol de felicitacions, l'últim d'esta temporada. Es marquem un vens de festa